arribat el moment d'aprendre l'estrofa de la cançó, que és molt important perquè ens explica algunes característiques de l'ukulele. Mentre la cantem, ens acompanyarem d'una percussió corporal. Un, dos, un, dos, tres, i... L'ukulele és un instrument conegut per molta gent. Ha arribat aquí des de Hawaii, no oblidis mai, mai, mai. Quatre cordes farem vibrar, 1000 cançons per explorar. Si el vols aprendre a tocar, amb molt d'amor l'has de tractar. Un, dos, un, dos, tres, i... L'ukulele.